BCN Checkpoint i la Fundació Lluita contra la Sida alerten que cal anar més enllà del preservatiu en les polítiques de prevenció de la transmissió del VIH-Sida. Al nostre país, el col·lectiu d'homes que tenen sexe amb homes, HSH, tenen una major probabilitat de contraure la malaltia si fan una pràctica de risc. Les dades parlen per si soles. A Catalunya, el 61% de les noves infeccions es registren en HSH. A la ciutat de Barcelona és el 81%. Segons les dades de la cohort de seguiment Ítaca, la incidència de la malaltia amb noves infeccions és d'un 2,4% entre els HSH, mentre que entre la població general és d'un 0,02%. Què vol dir? Doncs vol dir que cada any, de cada 10.000 homes que tenen sexe amb homes, se'ns n'infecten 240. Mentre que de cada 10.000 persones heterosexuals se'ns n'infecten 2. O el que és el mateix, els homes que tenen relacions sexuals amb altres homes, a Catalunya concretament, tenen 120 vegades més probabilitats d'infectar-se si tenen una relació sexual desprotegida. I això és el que explica el que està passant. Molt més enllà de si les persones utilitzen condó, si no l'utilitzen, si s'ha baixat la guàrdia, si no s'ha baixat. Més enllà de les crides a no baixar la guàrdia o dels missatges que asseguren que ha baixat, Pujol analitza la necessitat de desenvolupar diferents estratègies per tal de limitar el risc que pateixen els homes que practiquen sexe amb homes en el context català. El condó és la primera eina que tenim més a l'abast per evitar aquesta infecció. Però també és veritat que en un context en què el condó no es faci servir sempre al 100%, i el 100% és bastant complicat, hi ha persones que ho aconsegueixen, però aquelles persones amb múltiples parelles que no aconsegueixin utilitzar sempre, i sempre vol dir sempre, el preservatiu, és a ells que els demanem de fer-se la prova, d'incrementar la periodicitat en què es fan la prova. BCN Checkpoint i la Fundació Lluita contra la Sida impulsen una campanya que recomana als gais i altres homes que practiquen sexe amb homes a fer-se la prova del VIH-Sida cada 3 mesos, per tal de reduir l'augment de noves infeccions en aquest grup de població. Què és el que pretenem amb aquesta campanya en la que recomanem no a tots els homes gais, però sí a tots aquells, com he dit, que tenen múltiples parelles, que han tingut, per exemple, per posar una xifra de referència, més de 10 parelles sexuals en els darrers 6 mesos i que no sempre han fet servir el preservatiu, o si n'han tingut menys i no l'han fet servir sempre, també es podria considerar que es facin la prova més habitualment. Si aconseguim diagnosticar aquestes infeccions agudes, no només comportarà beneficis per la persona, perquè és el millor moment per diagnosticar una infecció quan el sistema immunològic encara, en molts casos, està molt ben preservat i, per tant, el podrem preservar mitjançant el tractament antiretroviral, sinó que també farem alhora que aquesta persona no pugui transmetre la infecció d'altres un cop estigui tractada. Fins ara, molts homes gais ja havien interioritzat la necessitat de fer la prova del VIH-Sida un cop a l'any, com a mesura preventiva. De fet, la majoria de les vegades són gent que fa servir molts preservatius, però no sempre. Aquest no sempre el que els comporta la infecció per VIH en un context en què la probabilitat és tan elevada. El que passa és que no és conscient encara de l'enorme risc que suposa no fer servir el condó una o dues vegades. La detecció precoç del VIH-Sida és molt important perquè els afectats tinguin una millor qualitat de vida, però també és una eina imprescindible de prevenció. Perquè el problema el tenim amb les infeccions agudes. És a dir, en aquelles persones que no estan diagnosticades i que fa poques setmanes que s'acaben d'infectar. En aquestes primeres poques setmanes, 3-4 setmanes després que el virus entra en l'organisme d'una persona, la càrrega viral es multiplica per milions de còpies. No un milió, a vegades milions de còpies. I en aquest moment la infecció és molt transmissible. Fins als primers 6 mesos després de la infecció, la infecció al VIH segueix sent molt transmissible. Les persones, quan estan tractades, no poden transmetre el VIH. No poden, literalment. Les últimes dades del partner, la transmissió s'acosta a 0. Podem fer que hi hagi menys infeccions noves si diagnostiquem molt precoçment les persones i fan tractament antiretroviral. Ja no parlem dels beneficis també per les pròpies persones, de sentir-se més còmodes amb la seva situació, sense sentir-se com a vectors de la infecció. Això ha de contribuir també a trencar l'estigma.
Pujol planteja que qui es faci la prova del VIH-Sida cada 3 mesos també hauria de fer proves de sífilis, clamídia i gonorrea. Si s'està infectat d'alguna d'aquestes malalties, s'incrementa la probabilitat de contagiar-se del VIH-Sida si es realitza una pràctica de risc. A més, reclama que es doni a conèixer de forma suficient l'opció de profilaxis post-exposició per evitar que es desenvolupi la malaltia un cop s'ha produït la conducta de risc. Pujol també creu que al nostre país cal prioritzar de forma efectiva la prevenció del VIH-Sida en els HSH. Ho recomana la Comissió Europea en el seu últim pla d'acció contra el VIH, del 2014 al 2016, aquest pla que estarà vigent, torna a recomanar, com feia en el pla anterior, que siguin els homes que tenen relacions sexuals amb altres homes, els HSH, la prioritat de tots els estats membres de la Unió i fins i tot dels països veïns. És veritat que a casa nostra es té com a prioritat la detecció precoç i els HSH, però no d'una manera suficientment integral o contundent. Això ha de passar de ser unes paraules o uns criteris, diguem, de priorització de les poques subvencions que es distribueixen a ser una veritable acció que pugui comportar reduir la incidència del VIH en aquest col·lectiu.